La princesa de la bossa de paper. L'Elisabet era una princesa preciosa. Vivia en un castell i tenia roba de princesa molt cara i bonica. S'havia de casar amb el príncep que es deia Ronald i ella n'estava enamorada. En Ronald... Per mala sort, un dia, un drac va trinxar el seu castell, va cremar tota la seva roba i es va emportar el príncep Ronald. L'Elisabet va decidir anar a trobar el drac, a caçar-lo i tornar el Ronald a casa. Va mirar per tot arreu per buscar alguna cosa per posar-se de roba, però l'única cosa que va trobar que no s'hagués cremat va ser una bossa de paper. Es va posar la bossa de paper com si fos un vestit i va seguir el drac. Va ser molt fàcil de seguir-lo perquè havia deixat un rastre de boscos cremats i d'ossos de cavall que s'havia anat menjant pel camí. Finalment, l'Elisabet va arribar a la cova amb una porta enorme i un picaporta també bestial. Va picar la porta ben fort i el drac, va treure el nas per la porta i va dir: "Puh, una princesa! M'encanta menjar princeses, però just m'acabo de menjar un castell sencer. Estic molt ocupat, sóc un drac molt ocupat. Torna demà." Va picar la porta als morros de l'Elisabet i una mica més i li enganxa el nas. L'Elisabet va tornar a picar la porta i el drac va treure el nas per la porta un altre cop i li va dir: "Que te'n vagis! M'encanta menjar princeses, però ja m'he menjat un castell sencer avui. Sóc un drac molt ocupat. Torna demà." L'Elisabet, però, li va dir: Ei, espera't. És veritat que tu ets el drac més intel·ligent i més ferotge del món sencer? I tant, va dir el drac. I és veritat, va preguntar-li l'Elisabet, que pots cremar 10 boscos sencers amb el teu alè de foc? I tant, va dir el drac. I va inspirar ben fort, va omplir-se els pulmons d'aire, va escopir una alenada de foc tan gran, que va cremar 50 boscos. Fantàstic, va dir l'Elisabet. I el drac va agafar una altra inspiració d'aire i va tornar a escopir foc i aquesta vegada va cremar 100 boscos. Magnífic, va dir l'Elisabet. I el drac va agafar una altra inspiració d'aire, però aquest cop, quan va bufar, no li va sortir res, ni tan sols per coure una mandonguilla. L'Elisabet va dir: Drac, és veritat que tu pots volar pel voltant del món només en 10 segons? I tant, va dir el drac. I va saltar i va arrencar el vol al voltant del món només en 10 segons. Estava molt cansat quan va tornar, però l'Elisabet li va dir: Fantàstic, torna-ho a fer. I el drac va tornar a saltar, es va tornar a posar a volar al voltant del món, aquesta vegada en 20 segons. Quan va tornar, estava tan cansat que no podia ni parlar. I es va estirar i es va posar a dormir. L'Elisabet va xiu-xiuejar molt suaument: Ei, drac! Però el drac no es bellugava.
Aleshores l'Elisabet va pujar damunt de les orelles del drac i va entrar dins de les orelles del drac i li va cridar ben fort: «Ei, drac!» Però el drac estava tan cansat que no es va ni bellugar. Aleshores l'Elisabet va passar per sobre el drac, va obrir la porta de la cova i allí hi havia el príncep Ronald. El príncep se la va mirar i li va dir: «Oi, Elisabet, estàs fet una porqueria. Fas pudor de cendra. Vas tota despentinada i vas vestida amb una bossa ben bruta de paper. Au, vinga, va, vés-te'n, torna't a vestir com una princesa de veritat, ja tornaràs». Quan Elisabet va sentir això, va dir: «Mira, Ronald, la teva roba pot ser una roba molt bonica i el teu cabell és un cabell ben pentinat i preciós. Realment sembles un príncep de veritat, però ets estúpid». I vet aquí que l'Elisabet i el príncep mai no es van casar. I conte contat, ja s'ha acabat. Piqueu de mans, si us ha agradat.